El pas de la cultura medieval, centrada per una concepció teològica del món, a una nova cultura, la renaixentista, impregnada d'humanisme i inclinada cap a una percepció més laica de la realitat, resulta clarament perceptible mitjançant la comparació del sepulcre de Ramon Folc de Cardona amb altres tombes medievals. Dues característiques habituals dels sepulcres gòtics són la representació del difunt estirat sobre la tomba i un simbolisme centrat en l'esperança de la resurrecció. En canvi, als sepulcres renaixentistes, el difunt hi acostuma a aparèixer més aviat incorporat, encara que aquí ho fa amb timidesa, i sobretot envoltat de símbols inspirats per la mitologia o la cultura clàssiques, subratllant l'individualisme de l'home renaixentista. Fixem-nos com aquest sepulcre adopta una estructura que recorda la dels arcs de triomf romans, donant a entendre que el difunt és un militar victoriós. Als frisos del sepulcre hi ha representades dues de les batalles que Ramon Folc de Cardona va guanyar. La seva figura, revestida amb una armadura molt completa, es troba just al centre del conjunt, ajaguda damunt d'un sarcòfag que reprodueix un sarcòfag romà. A la part de sota surten dues harpies, éssers mitològics relacionats amb la mort, mentre al timpà del fons s'hi troba un relleu amb la representació del plany del Crist mort. És interessant notar com, amb evident intencionalitat, s'ha subratllat el paral·lelisme entre els perfils dels cossos de Crist i del difunt. A les parts laterals hi ha dues figures femenines sota fornícules que al·ludeixen a la fortalesa i a la victòria, i dues figures femenines més ofereixen al difunt una corona de llorer, símbol de la glòria, i una branca d'olivera, símbol de la pau. La clau de volta de l'arc és centrada per l'escut de Ramon Folc de Cardona, mentre a la part alta del monument hi ha una inscripció laudatòria i, coronant el conjunt, un medalló que representa la Mare de Déu amb el nen. Tota aquesta suma d'elements està orientada a perpetuar la fama de Ramon Folc de Cardona i a magnificar la seva memòria, coses que també fa patents l'envergadura monumental i la riquesa decorativa de tot el conjunt, comparable a una portada o a un retaule. L'autor, l'escultor napolità Giovanni Merliano da Nolla, va voler deixar constància de la seva intervenció en aquesta obra, inscrivint el seu nom en un lloc visible del sòcol.